Ué, com va? Avui vos explicaré els meus 4 cants. I la moixa... Com va? El primer ca que varen tenir, a part d'una bobitza, que desgraciadament és morta, però això va ser un dels primers cas que varen tenir. Això és un golden retriever i són molt intel·ligents, però, com podeu veure, té molt de pèl. I en l'estiu ho solen passar bastant malament perquè tenen molta calor. La moixa de la meva germana és EN MUSTI i vàrem estar 6 mesos que mos pensava que era una femella i li dèiem EN MUSTI en femení i al cap de 6 mesos mos vam donar compte que era un mascle i ara pues, sempre li deim EN MUSTI perquè mos vàrem avasar a dir-li EN MUSTI i ara sempre li deim en femení, però és un mascle. En Titus no té més d'un any, és un mil leches. Un mil leches significa que no és una raça fina, que són diferents races, com per exemple agafar un labrador, mesclar-lo amb cada bestiar, ja no és raça fina, i per això se diuen mil leches. I això és el net del ca que hem vist principalment, que és el Leo, és de color blanc. Això és en white, és un border collie. Com podeu veure, té els ulls de cada color, però n'hi ha un que és d'un altre color i el té una meitat d'un color i l'altre d'un altre color, que són el blau, el marró, com podeu veure aquest. I aquest el té tot d'un altre color. Bueno, aquests cants van molt bé, van molt bé per als pastors, són molt intel·ligents i la veritat que són molt bons per les ovelles perquè tenen l'instint de replegar-les i això, i és molt bon ca. Diuen Joc, és el darrer ca que mos va arribar. És un ca de bestiar. Els cans de bestiar són raça autòctona de les Illes Balears. Aquests cans antigament les feien servir per les ovelles i les hi posaven un collar que estava fet de fusta i quan els altres cans anaven a atacar les ovelles, ell se ficava i si aquell ca que se ficava en les ovelles pues, el anava mossegant el coll, se feia més mal aquell ca perquè ell tenia el collar de fusta bastant gruixat i tenia punxos, no? Pinxos, i quan el ca anava a fer en el seu barram, anava a pegar-li en el coll, se feia molt de mal. Bueno, aquests cans són negres, però també n'hi ha de marrons. Un marró, pues, fluix. També n'hi ha de marrons. A cada nodrida, que és quan sa mare fa els quissons, ne sortia un de marró. Ja coneixeu els meus 4 cans i la meva moixa i, bueno, au i doi! Adeu!